dimecres passat es descobria al Saló de Plens el retrat de Lluís Muncunill, que s'incorpora a la Galeria de Terrassencs Il·lustres. Feia 26 anys que no es penjava cap quadre a la sala de sessions. En aquesta ocasió, l'autora del retrat ha estat la pintora Carmen Valverde. Avui parlarem de Lluís Muncunill i ho farem amb la mateixa Carmen Valverde i també amb la historiadora de l'art Mireia Freixa, tot una experta en la figura de Lluís Muncunill. Comencem. Mireia, què tal, com estem? Molt bé, encantada d'estar aquí. Cristina, també benvinguda. Carme. Carme, perdona. Carme, Cristina Valverde, és que em confonc sempre. Carme, perdona. Gràcies a les dues per venir aquí. Des d'aquí aquest quarto de reixa intentarem parlar del quadre del Lluís Muncunill i també aprofundir una mica en la seva figura. Carme, d'entrada, has estat unes setmanes treballant intensíssimament. Ho sé, perquè amb l'Albert Roma, amb el company, ho hem volgut seguir una mica. Com estàs? Molt bé, perfecte. Després ja cansada, no? Sí, cansada, sí. Ara tranquil·la, bé, i hem acabat ja la feina i, bé. Molt bé. Ara mirarem imatges d'aquesta descoberta de la setmana passada, d'aquest acte que es va fer dimecres amb aquesta descoberta. Què senties en els moments abans de descobrir-lo? Bueno, estava una mica neguitosa, perquè, clar, tanta gent, la pressió, malgrat que hi havia gent que ja havia vist l'obra, com la Mireia, com vosaltres, i estava tranquil·la pel fet que havia quedat el que jo volia que quedés, no? Però va ser molt emotiu, realment molt maco, molt maco. Mireia, tu l'havies vist abans? Sí, la Carme em va fent a veure el quadre, perquè suposo que a part de la família Muncunill, potser la persona que havia vist més retrats de Muncunill era jo. I, a més, he conegut molts Muncunillets. És a dir, he conegut... Bueno, com Muncunillets que no són tant de Muncunillets. He conegut els fills, els nets, els besnets, n'he conegut molts. I la Carmen pensava que, esclar, que podria captar aquest to de la pintura, no? Perquè, esclar, ella va pintar a partir de retrats en blanc i negre. I crec que el que li va costar més va ser posar el color. I li deien que eren rossos, que tenien els ulls clars, cosa que jo li vaig ratificar que era veritat, però quan vaig veure la pintura del Muncunill, sobretot per als nets que jo havia conegut i també per alguna filla, de seguida vaig entendre que era un descendent, que era el progenitor. Sí, el progenitor. Perquè és veritat que el Muncunill, ara no parlo d'història de l'art, sinó més aviat de crítica, perquè, a més, els Muncunill tenen uns trets físics molt específics. Ja ho vas veure, i en el cas del Lluís Muncunill també es veia. Sí, de fet, n'hi havia algun que la veies allà i feies aquest senyor fa cara de Muncunill. Te'n donaves compte, no? Carmen, no sé si com a pintora el que potser et feia patir aquell dia era la reacció de la família mateix, que són els que potser tenien la sorpresa més gran. Sí, tenien la sorpresa perquè no havien vist res. No sé quina reacció us van... No, no, jo, de fet, a les imatges es veu que quan obren la cortina... De fet, jo no estava mirant el quadre perquè ja l'havia vist. Estava mirant la cara dels familiars. I la cara és l'únic moment que jo esperava la reacció aquella. Vull dir, d'alegria de reconèixer el seu avi i el besavi. Jo crec que el van identificar. Sí. Clarament el van identificar. Hi havia present l'Àngels Muncunill, que és la filla del fill petit de Lluís Muncunill, i el Carles Escudé Muncunill, fill de la germana gran, que era la Montserrat. Montserrat es deia, sí. Que, a més, el Carles és arquitecte, també. I és curiós, perquè tu fixa't que el Carles i l'Àngel s'assemblen. S'assemblen, sí, són cosins i s'assemblen. Jo els vaig dir, som germans. Són cosins germans. Són cosins germans, però tenen aquests trets del Muncunill. Esclar, el que és curiós és que el Muncunill el representa jove. Tu el representes que hauria de tenir uns 40 anys. 40, 42. Perquè, i fins i tot, et va influir molt la imatge de quan està amb la seva dona de recent casat.
que llavors en Turia tenia 25. Sí, sí. Vol dir que, esclar, jo també no sé per què te l'imagines més gran, no? Però està bé representar-lo jove. Sí, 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 sí. Penso que era la imatge que tenia més bueno, que coneixíem més. Parlem una mica del procés de pintura, que nosaltres, Canal Terrassa, vam poder venir un parell o tres de vegades a gravar-ho, i tu també, Mireia, vas ser-hi un dia. Carmen, explica'ns una mica d'entrada, quan et fan l'encàrrec a l'Ajuntament, per on comences, què fas? Bueno, anem a veure. Per on començo tècnicament? Bueno, amb la tela, que faig al fons, faig l'esborrany, després de l'esborrany... Em va sortir malament, tot s'ha de dir. Aquí et veiem pintant, ja. Sí, i vaig haver de tornar a començar l'esborrany, però vaig fer la cara. El primer que vaig pintar va ser la cara, perquè si els ulls no tenen vida, no continuo l'obra. Llavors, és molt important que la imatge tingui, la mirada tingui vida i, a més, que, bueno, que sigui ell, no?, d'alguna manera. Llavors, després vaig començar primer per la cara, després la mà, el plànol, el vestit, finalment el fons. Vull dir que és un procés, bueno, com la majoria dels retratos. Però aquest tenia una miqueta més de pressió. I si paties per la família, també sé que paties per la Mireia, que sí, pensaria quan la veiés. Sí, perquè sí. Mireia patia molt, eh? Demà ve la Mireia, què dirà, sí, què dirà? Sí, sí, i que la vaig trucar, dic, escolta, anem a veure, Mireia, tu ets el meu control de qualitat suprem de tot el procés. Vine, sisplau, abans de fer tot l'acte, abans de fer tot. Era molt important que la Mireia, a part d'explicar-me, d'acostar-me encara més al personatge, que la Mireia estigués allà i veiés i passar aquest control de qualitat. A veure, tampoc n'hi ha, per tant, el que passa que jo havia vist moltes imatges del Moncunill i el podia identificar, clar. Però el control de qualitat l'has passat sola. No, bueno. I després jo penso que si has descrit el quadre hi ha una altra cosa que també és important, i és que has tingut l'encert de representar-lo a la mà amb un rotlle de paper que és la façana de l'Ajuntament, que és, de fet, l'obra municipal més important que ha fet a Moncunill. Sí, sí. I, a més, l'alcalde va ser bonic perquè va voler lluar la seva tasca com a funcionari, quan jo precisament l'havia criticat, perquè vaig dir que tenia molt mal geni, que s'havia enfadat, però en canvi l'alcalde va voler reivindicar la seva feina de funcionari. I també del rotllo de paper, que primer l'havies fet, que t'havies inspirat amb l'arxiu municipal, primer l'havies fet imitant el paper vegetal, però que després... Això sí que és una cosa que jo reconeixo que sí que et vaig ajudar, perquè vas fer un paper blanc. Jo vaig dir que era cert, que era viable, perquè el Moncunill feia els esbossos en paper blanc. I això el Carles Escudé també ho va reconèixer. Se'n va recordar perquè es conservava material del Moncunill que feia els esbossos en paper blanc. I, a més, ho vas dibuixar, sí, l'esbiaixada. Sí, que no és fàcil. Que no és fàcil, imitant dibuix lineal. Sí, que tampoc és fàcil. I, a més, amb l'encert, que això a mi em va agradar molt, perquè és que el Moncunill va fer tota la façana, però finalment només has de fer la part de baix. Perdona, Mireia, perquè ara tenim aquí la imatge del retrat. Podrem veure les dues imatges. Està molt bé. La fotografia, i ara tornem a veure aquí la similitud. Veiem que és... I està clara. És igual, vull dir... Jo l'únic que he fet és posar-hi color. Sí, sí, és la imatge del Moncunill d'aquests 40 anys, no? Sí, sí. I potser amb el bigoti fosc, que és com l'has fet tu. Sí. Perquè és com se'l veu. Tu hauries de ser més clar de cabell que de bigoti. Comentaves, perdó, Mireia, que t'he tallat. El plànol aquest de l'Ajuntament, que, Carmen, sé que t'ha portat aquest plànol molts maldecaps i molts nervis, no?, a última hora, també. Heu viscut part del procés i sabeu perfectament que he passat molts nervis i que no sortia. Vosaltres estava allà, darrere, fent el seguiment d'aquesta obra. Ui, això deu costar molt, eh? Que et vagin filmant mentre... No, perquè... A mi em costaria... No, que m'ajudaven. T'ajudaven? Sí, m'ajudaven. No som crítics, eh? No, però m'ajudaven, no. No, però sembla que hagi d'acostar, no? Bueno, no, estava a casa. Estava poca estona, i ens teníem bé, vull dir que... Poca estona. Sí, sí, estàvem a casa. I també donaves cafè. Sí, sí. Estaven treballant. A mi el que em va sorprendre molt del dia que va venir la Mireia, perquè
com que us vam enganxar parlant i vam poder intervenir, parlàveu del vestit i de que si era del tipus de roba si quedava reflectida en el color. Això em va... Quan mires una pintura no et pares a pensar quin vestit és el que està pintat. Quan vam fer la recerca... I vosaltres li vau donar aquesta importància... Perquè portava panyo. I el panyo és gruixut i és pesat. La pinzellada amb un targal és molt elegant, però és molt caiguda. Clar, ho veus a la resta de quadros, la pinzellada és lànguida. I realment... El vestit que porta és un vestit pesat, és un vestit de pany i és un vestit que està picat, amb una tècnica picada, perquè semblés el pany del 1900. Mireia, és que abans comentaves, t'he dit que en parlaríem després, d'aquest mal caràcter del Lluís Moncunill, que en va parlar la seva l'Àngels Moncunill. L'Àngels també en parla, que era una persona sèria, però també els homes en aquella època eren molt aixins, no, els homes? Bueno, jo no hi era. Però aquests problemes que va tenir, ell va ser arquitecte municipal durant 9 anys, va tenir aquests problemes amb l'alcalde? Era molt recte, era una persona molt recta, i sembla que va tenir problemes pel Palau d'Indústries, per la construcció del Palau d'Indústries, que és el que ell estava treballant quan va deixar, es va fer un concurs, i ara això és que fa tant temps que ho he estudiat, que la vida va tan de pressa que et vas oblidant. Però hi ha tota la documentació del concurs, que ara crec que hi ha gent que em va comentar que ara l'estava recuperant, i aleshores ell fa el seu currículum, i això és molt interessant, perquè escriu i descriu les seves darreres obres com a arquitecte municipal. Tot això és molt interessant. I després el 3 ho deixa, i de fet va anar molt bé, perquè es va dedicar a fer obres privades. Exacte, hem d'agrair que ho deixés, perquè a partir d'aquí va fer altres coses, no? Perquè es dedica a fer obres privades, i amb això va ser molt bo. I a mi la idea aquesta me la va donar una dona terrassenca que jo he admirat moltíssim, que és la Paulina Pi de la Serra, perquè jo l'havia anat a veure molt al principi, quan estava fent el treball, no únicament pel Moncunill, sinó perquè m'expliqués el modernisme i el renaixentisme a Terrassa, perquè al cap i a la fi va ser la primera persona que va fer una descripció d'aquest període sencer, començant pel principi i pel final, integrant arquitectura, cultura, música, etc. I ella deia que al cap i a la fi es va dedicar a fer obres privades, que va ser el millor. Carmen, tu també deies que amb la figura del Moncunill s'ha establert com un vincle, és com si l'haguessis conegut. Després d'un mes tan a prop, sí que ja quan va marxar de casa, vaig sentir tristor i tot, no? Perquè, sí que estableixes, amb cada obra que fas, estableixes un vincle. I amb el Moncunill, evidentment, també, perquè va ser un treball de recerca, després de parlar amb la Mireia, amb l'Arxiu Tovella, amb l'Arxiu... tots els arxius, museus... Llavors, estàs molt a prop durant aquest mes treballant. Però és que això passa sempre també quan investigues un personatge. Jo els Moncunill sempre em ric amb ells i els dic que sóc la jove. Perquè després de tants anys ja estàs... És de la família, clar. I ets la família. És de la família, sí. I ets això, ets el sobrevingut. Vull dir que ara tindrà una altra sobrevinguda. Ja veig, però sí. Exacte. Però en el teu cas, Mireia, a més a més, tu vas viure a la Masia Freixa, no sé si... Ah, sí, però no té res, no té massa a veure, però... Vas viure en un espai Moncunill. Exacte, això és... I a més et diré que més que el record del Moncunill era viure en aquella casa en els anys... fins a l'any 58-59, jo tenia 9 anys quan vaig marxar, i que estava passat de moda el modernisme, però a casa nostra sempre es va tenir la consciència que era una arquitectura especial i que es va reivindicar sempre. I era la Masia, la Masia, i ho va continuar sent sempre. Inclús en aquella època que estava passat de moda, hi havia com un respecte i una admiració per l'arquitectura del Moncunill. I és que realment era molt bon arquitecte, però és que les voltes de la Masia Freixa és una cosa única, d'elegància, de... Jo dic que de tots els arquitectes modernistes és el que va tenir més bon gust. I reivindico el bon gust a l'arquitectura i als crítics. Més que Gaudí. I tant! Sí? Per què? Gaudí és espectacular, però l'elegància que té Moncunill... L'elegància que té Moncunill no la té. A veure, no la té, és una altra cosa, però la té. Ni tan sols un gran arquitecte
gaudinià com és Jujol, tampoc té aquesta elegància. Yeah. Perquè és que no és únicament amb la Masia Freixa, la Fàbrica i Marí Quiamat, una obra industrial que té aquesta bellesa, el mar de les voltes de la Fàbrica i Marí Quiamat, és una cosa espectacular. I pensar que va estar a punt de ser enderrocada als anys 70. Exacte, va estar a punt de ser enderrocada. I el que ara és l'Arxiu Tovella, no? Que era el magatzem aimeric. Sí. A veure, jo encara recordo la terrassa dels anys de quan ella era petita, que encara hi havia tots els magatzems al carrer del Nord. I eren unes bones de Pasqua. I els del Montconill destacaven allà amb unes elegàncies. Destacaven per la seva elegància. I tots eren espectaculars, el Ventallor, el Noel Art, tots eren espectaculars. Després els he estudiat, no? I els tornes a posar en el seu lloc cadascú. Mm. Però els del Montconill eren això, elegants, elegants, i és una llàstima, perquè s'ha salvat molt, però s'ha perdut molt. Bueno, comentàveu l'altre dia el Santa Eulàlia de Gullan, em sembla que és, que hi ha el Santa Eulàlia, em sembla? Ho dic bé? Allà on hi ha el pòrtic de l'edifici de Caixa Terrassa? Ah, sí. Sí, que... Santa Eugènia, perdó. Santa Eugènia de Gullana de l'Empordà, que és el pòrtic de l'edifici de la Rutlla. El pòrtic que hi havia a l'edifici de la Rutlla. Que els paletes el van preservar. Però, a part del Montconill, també es va perdre molt de totes aquestes cases de casal, ara que estem al quarto de reixa. Mm. Vol dir que el Montconill i altres arquitectes, però va ajudar molt a mantenir la tipologia de l'arquitectura de Terrassa amb el casal. I una cosa era el casal quan era habitatge, que és el que teniu posat aquí, i una altra cosa era el casal quan l'adaptaven per fer un magatzem. Ah. I va saber fer aquest traspàs d'una manera tan lògica i tan coherent que pocs arquitectes ho han fet. Vol dir que val la pena reivindicar-lo realment com l'arquitecte de Terrassa. Mm. No, ja hem fet el primer pas. Escolteu, aquest reconeixement ha arribat ara, 150 anys després de la seva mort. Aquest quadre s'incorpora en aquesta galeria de 26 il·lustres. Comentaves abans la Paulina Pi de la Serra, que és l'últim, la penúltima ara ja pintada, i n'hi ha aquests altres, ara en total són 18. Aquí els veiem. Carmen, per tu el fet de poder pintar un il·lustre, que és un quadre que quedarà penjat, ara estarà en aquest... aquí a la banda esquerra al costat d'aquest tapís, sí, amb l'escut. No sabem quan durarà, perquè no sabem quan serà el proper, però sí que és un il·lustre que es queda per sempre en aquesta galeria. I està en el seu, sí, en el seu entorn. Sí, sí, està perquè, a casa seva. L'espai és dissenyat seva, no? Per ell. Sí, senyor. L'espai és dissenyat per ell. Sí, sí. Per això el tema del plànol de l'Ajuntament, perquè clar, era una manera de tancar el cercle aquest, no? Era acabar una... com si acabés un cicle, no? Acabat a l'Ajuntament, que ell va dissenyar. Clar. I, Carmen, això que et volia preguntar, el fet de tenir aquí, amb tots aquests, aquí tenim el Samuel Morera, sí, amb tots aquests il·lustres, i que el teu nom, la teva signatura, estigui aquí per sempre... T'has contenta, no? Sempre. Oh, molt contenta, contentíssima. És un almenys honor, una dona clar. Pintora. Sí, sí, sí. Una dona pintora. Sí, la primera perquè que ha entrat allà. Perquè il·lustres, senyores, podia sí, haver-n'hi més. Sí. L'Assumpta Caparrà, que era una poetessa... Hi ha hagut dones. Ja arribaran, potser. Sí. No? Bueno, però fa molt temps que sí, han treballat. Només s'han sí, fixat en els il·lustres. Jo crec que bueno, a part de la Paulina, de la Paulina que és indiscutible, sí, diguem-ne, no? Però hi ha hagut il·lustres. Almenys tenim una pintora. Una ara. Pintora, sí. La primera pintora sí, que entra, sí, sí. Tu, Carmen, tenies molt clar que volies fer... Clar, la Paulina, el Roc Alavern, en el seu cas, sí, quan va pintar la Paulina, va fer un quadre molt trencador. Però la Paulina era així. Clar, no podies fer el Montconill com la... Jo penso que he respectat una miqueta a l'època que va viure, no? Vull dir, el retrato aquest ha de respectar que fa 100 anys enrere, 150 va néixer, però 110 anys s'havia de pintar i ser respectuosa amb el moment que aquest senyor estava viu, no? Llavors vaig ser una miqueta conservadora amb aquest aspecte, no? Suposo que la Paulina era més, com deies, era més explosiva, és més posterior, vull dir, li va tocar un moment de més de trencar, no? Amb I la va retratar un amic, que també és diferent, diguem-ne. Tu estàs clar, retratant una persona una que s'ha conegut fa molt temps, i en fi, fer pintura realista és tan digne com fer-ne qualsevol sí, altra, sí, sí, jo sí, penso que ha sigut la teva opció i tu el que volies és que estigués... Sí, en l'entorn, sí, sí. És sí, un quadre que si diuen que l'han pintat el 1920... Home, no.
Es nota que no. Es nota que és d'ara, sí? No, preguntaria amb ella, sí. Jo crec que sí, perquè la pintura realista que es fa ara és diferent, potser és més realista. És més realista. Fins i tot que la que era abans. Sí. Perquè ara, com ser realisme, voleu fer realisme, no? Sí, sí. Hem agafat, diguem-ne, el personatge, la forma, el vestit, tot, però hem passat una miqueta a ser el realisme d'ara, no? Mantenint una miqueta, diguem-ne, el respecte pel retrat històric. Sí, perquè mira la pintura del Vencells, sí, que, per exemple, no és massa realista. Però, per exemple, si ho comparéssim amb la primera, que és la del, que és del 1915, que és de Sagrera... Són diferents, perquè justament la pintura realista, avui en dia, ha tingut una revifalla. Sí. Perquè durant molt de temps es considerava que el realisme era un sí, estil sí, sí, passat sí, de moda. Sí. I ara, darrere de l'Antonio López ser, sí, i tota aquesta gent que ha reivindicat el realisme, sí, ara s'ha tornat a fer pintura realista. Sí, també ha servit, per exemple, la reivindicació de Dalí, no? Vull dir que artistes que han treballat i que han fet bandera del realisme, i això ha dignificat el realisme una altra vegada. Fa anys que hi havia una repulsa, que era tot més vanguardista, que si presentaves treballs realistes o hiperrealistes, fa 20-25 anys... Sí, però es pot ser vanguardista, sí, però no, el realisme estava... I ara no, ha tornat, el que dius tu, ha tornat a fer... Es pot ser vanguardista sent realista. Però això ha costat entendre-ho, eh? I a més també, a veure, quan un fa una pintura per estar en una galeria de retrats... Sí, has de... O sigui, és molt important la humilitat, diguem-ne, que crec que és el que tu t'has plantejat. És a dir, tu no havies de treballar tant com a artista, sinó que estaves fent una obra perquè s'integrés en un conjunt. Sí, era això. Jo penso que això està bé. Sí. Aquí veiem imatges de l'estudi de la Carmen, del dia que vam anar. Carmen, tu ets autodidacta. Sí. Explica'ns com has arribat fins aquí, a partir de zero, bàsicament. Bé, vaig començant copiant els grans mestres de la pintura. Estava explicant-li abans que pintava Dalí, copiava Miró, copiava... És igual Van Gogh, és igual a tots. Val? I vaig començant dibuixant obres dels grans mestres. Mica en mica vas agafant tècnica, vas agafant el dibuix i clar, vas orientant-te al que sí t'agrada del que tens, no? No he anat mai a cap escola. Això és... És treball, és constància i és, clar, sóc autodidacta. De totes maneres, has de tenir talent, eh? Home, algú té, eh? Constància. No, perquè si no es té talent, no... Bé, però si tens treball, constància, però... No, es pot aprendre un ofici, però jo ara m'estava mirant un dibuix que imitaves al Goya, que copiaves tu Goya. Sí. I estava ben fet. Vol dir que no és... No és només voluntat, sinó que... No és només voluntat, sinó... Són moltes hores de feina, sí. És, jo què sé, també, quan un li poden ensenyar a cuinar, però si no té una mica de... Però tots aquests treballs creatius, ara parlàvem amb la maquilladora. Sí, és veritat. Maquillar també és un treball creatiu. També, molt. I si tu no tens, per molt ofici que tinguis... Si tu no tens una base, no tens... Però una certa vocació has de tenir, clar. Talent. Talent, aquesta és la paraula. I Carmen, alguna cosa que t'agradaria pintar, algun repte, tens alguna cosa pendent, allò de dir, m'agradaria pintar tal cosa? Una terrassenca il·lustre. Veus? Ja m'ho ha dit. Fa la comanda, ja. Sí, ja em fa la comanda. I has de dir l'alcalde, que la podien repassar-les. I... Agafem totes les terrassenques. Quina seria la propera il·lustre que hauríem de fer? O il·lustre home, no? Ja sé que has dit que ha de ser una dona, suposo. És que ara se m'han anat els... Abans has dit la poetessa Caparà, seria la primera? Sí, la poetessa Caparà, però hi ha hagut una altra... És que ara, fixa-t'hi, ara m'he quedat en blanc, però la darrera escriptora que ha tingut... L'Anna Murià. L'Anna Murià. És que saps allò m'he quedat en blanc? L'Anna Murià. Doncs vinga, podeu començar la campanya. Sí, això. Tu no creus que s'ho mereixeria l'Anna Murià? Sí. Doncs vinga, ho iniciarem. Sí. Per exemple. Sí, i tant.
Podem fer això, una galeria de dones il·lustres. Jo he vist que... No, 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 no. No, tota la galeria, no? No, dones il·lustres no. És que per què no s'han vist les dones il·lustres? Escolteu, és que ens estan... Sentiu una musiqueta? Sí. Ens estan dient que marxem. No, però és que ho entens, sempre s'ha de lluitar per això, per situar la dona en el seu lloc. Molt bé, doncs aviam si l'Anna Muriel la veiem, esperem que no tardin 26 anys, perquè si no la Carmen potser no la pintarà. Escolteu les dues, Mireia Freixa, historiadora de l'art, moltes gràcies per acostar-nos a la figura de Montconill i també per fer una mica de crítica d'art de l'obra de la Carmen Valverde, la pintora autora de mare d'aquesta gran pintura de Lluís Montconill que tenim a partir d'ara al Saló de Plens. Gràcies a les dues i fins aviat. Moltes gràcies. I aquest ha estat el programa 155, un número que ens porta una mica de mals records. La Mireia fa mala cara, però ja l'hem passat. Etapa superada. Estarem la setmana vinent aquí, que serà l'últim Quarto de Reixa d'aquesta temporada. Adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.